Bé, si us sembla, podríem començar ja l'acte i així anirem més aviat per feina, no? Bé, avui, al Fòrum de Debats, doncs, conjuntament amb l'agrupació Osonament, que és l'antiga Fundació Centre Mèdic i Psicopedagògic d'Osona, s'han modernitzat, han canviat el nom, s'estan posant una mica al dia. Doncs aquesta setmana, dedicada a la salut mental, la doctora Judit Usall Rodier, aquí present, ens exposarà la problemàtica de les malalties mentals tenint en compte el gènere. Quan parlem de malalties mentals ens quedem com bloquejats i estranyats. La ment és un fet molt complex i important per a la nostra personalitat, diferent del cor, fetge, pulmons, amb desenllaços sovint pitjors per a la nostra vida. Les malalties del sistema nerviós ens transformen, en certa manera, el nostre jo o el jo de l'altre. Però els investigadors del comportament, psicòlegs, psiquiatres, neuròlegs, van desentranyant l'origen i possibles solucions d'aquestes anomalies del sistema nerviós. De vegades minimitzem les relacions amb aquestes persones i la realitat és que no hauria de ser cap problema. El que és diferent ens sol fer por. Tendències sexuals, immigrants, grups ideològics. Crec que les persones hauríem de tenir un cert interès per a tot allò que és diferent, per conèixer-ho i no tenir-li por, no temer-lo. Segur que hi sortiríem guanyant tots. Bé, deixo pas a l'Estel Soto, a psiquiatra del Centre Hospitalari de Vic, perquè faci la presentació de la Judit Usall Rodier, ja que la coneix més personalment i la seva feina. Ara, no? Vale. Bona nit a tothom, jo soc Estel Soto, soc psiquiatra aquí del Centre de Salut Mental d'Osona i tinc l'honor de presentar-vos a la doctora Judit Usall. Ella és doctora en Medicina, és especialista en psiquiatria i actualment treballa en el Centre de Salut Mental de Cornellà com a adjunta sènior, però ella havia estat vinculada aquí a la comarca d'Osona, ja que a l'inici de la seva carrera professional havia treballat com a psiquiatra aquí a Vic. Ella és coordinadora de diferents grups de recerca, entre ells el grup d'etiopatogènia i tractament dels trastorns mentals severs del Parc Sanitari de Sant Joan de Déu. També coordina el grup de recerca en dona i salut mental de la Societat Catalana de Psiquiatria i també coordina el comitè de recerca de la International Association for Women Mental Health. Ella té un amplíssim currículum investigador, els seus estudis s'han centrat en mirar les diferències de gènere en els trastorns mentals severs, ha publicat en revistes de l'impacte i té molt prestigi internacional i avui precisament ens parlarà d'això, de la importància d'aquesta mirada de gènere tant en la clínica com en la investigació dels trastorns mentals severs, que és un dels reptes de la salut mental del segle XXI. Li dono pas. Molt bé, moltes gràcies Estel per la presentació i doncs bona tarda, estic molt contenta de ser aquí per parlar del tema de salut mental i gènere, al que com fa molts anys em dedico tant en l'activitat assistencial com en recerca. A més també em fa molta il·lusió perquè estem aquí per commemorar el Dia de la Salut Mental que va ser el dia 10. De fet estic molt contenta també, com ha dit l'Estel, jo vaig treballar aquí, ara recordaven que entre el 94 i els anys 1994, 95, 96, quan el centre de salut mental depenia precisament d'Osonament, del que llavors era el centre mèdic psicopedagògic. I també, jo quan vaig arribar a Vic, de fet va ser com tornar a casa, perquè jo soc d'Alguaire, un poble del Segrià, i clar, em vaig trobar que el clima d'aquí, quan passava el túnel del Figueró, ja era com Alguaire, no? I el primer que em vaig trobar és la boira, de la que havia fugit una mica, però després aquí també em va fer trobar-me-la. Llavors, bé, és una ciutat que m'agrada molt, que he anat venint de visita i que realment la disfruto molt. Llavors, gràcies per la invitació, especialment al Josep Manuel Santos i al Joan Brugués i a l'Estel Soto per haver-me invitat. I us agraeixo a totes i tots la vostra assistència. El títol de la meva presentació és Salut mental i gènere, reptes per al segle XXI. Aquest és un tema molt ampli i, per tant, impossible d'abraçar-ne tots els aspectes relacionats i tots els trastorns mentals. Pel que faré a la presentació, faré referència a diferents aspectes que penso que poden ser d'interès, però evidentment sabent que me'n deixaré d'altres. Per tant, i després en el moment de les preguntes, si teniu preguntes sobre altres temes, evidentment ho podeu fer. Però abans de passar a parlar més específicament d'aquesta qüestió, vull fer una mica d'història de la medicina, per recordar les primeres metgesses catalanes, perquè tot i que actualment ja hi ha més dones que homes matriculades a les universitats,
com en altres carreres. D'altra banda, crec que és bo recordar que fins al 1882 no es va poder llicenciar cap dona en medicina. Llavors jo crec que és bo recordar les primeres metgesses, i aquí us recordo el nom i a més amb foto. La primera és Helena Maceras i Rivera, va ser la primera alumna de la Facultat de Medicina de Barcelona i la primera que acabà els estudis de la carrera. Els va començar l'any 1872 i els acabà el 78, però no li van donar permís per fer l'examen de llicenciatura fins al juny de 1882. Després també us volia recordar a la Dolors Riera i Aleu, que va estudiar entre el 1874 i el 1879 i també va tenir dificultats per poder fer l'examen de llicenciatura, que va poder fer el 20 d'abril del 82. En aquest sentit va ser la primera llicenciada i també va ser la primera dona que va obtenir el grau de doctora, el 6 d'octubre del 82. El títol de la tesi doctoral de la Dolors Aleu Riera va ser de la necesidad de encaminar por nueva senda la educación higiénico-moral de la mujer. És un títol que ara resulta estrany, però en aquell moment segur que tenia molta rellevància. I també volia recordar a la Martina Castells i Vallespí, que era de Lleida, va estudiar entre el 1877 i el 1881, va fer l'examen de llicenciatura també al 82 i es va doctorar el 9 d'octubre del 82. Bé, volia fer el meu petit homenatge a aquestes dones i en elles també a totes les que no van poder estudiar perquè no els van permetre o a les que perquè els van posar massa dificultats, i fins i tot volia fer l'homenatge a totes les que no s'ho van ni plantejar perquè no tenien models femenins que mostressin que una dona podia ser metgessa. Per tant, crec que el tema del model és importantíssim i per això ho recordo. I seguint amb la història de la medicina i les dones, però anant bastant més enrere, volia explicar-vos la història o la llegenda, perquè no quede clar què és, de l'Agnòdice. De fet, és una història que he conegut preparant aquesta presentació. L'Agnòdice va ser una metgessa grega, ginecòloga, natural d'Atenes. Va viure entre el segle IV i III abans de Crist. Com que en aquell temps la professió era prohibida per llei a les dones, es va haver de vestir d'home. Perquè hi havia moltes dones que preferien ser tractades per una dona que per un home, sobretot en els parts. Doncs l'Agnòdice va fer de metgessa disfressada de metge i els seus èxits professionals van despertar l'enveja d'altres metges que la van acusar d'abusar de les seves pacients. Llavors l'Agnòdice va haver de revelar el seu sexe, per la qual cosa fou acusada de violar la llei. Però les dones a les quals havia tractat la van defensar i va tenir un final feliç perquè la llei aquesta va ser abolida. I ja per acabar aquest breu repàs històric em referiré a la Hildegarda von Bingen, una dona fantàstica que crec que s'ha de conèixer, que potser ja coneixeu. Va ser una abadessa alemanya que va viure durant el segle XII, va desenvolupar una intensa labor religiosa, científica i artística i fins i tot política. Va escriure diversos llibres, alguns d'ells enciclopèdics, inclosos 2 tractats sobre ciència mèdica. Durant tota la seva vida va experimentar visions que va interpretar com una il·luminació divina i que va relatar i va plasmar en algunes de les seves obres. Era coneguda com la Sibila del Rin i és la primera dona de qui s'han conservat els seus tractats filosòfics i mèdics. Té una obra musical i pictòrica extraordinària que us recomano buscar si no la coneixeu, i és la primera persona al món de qui es conserva música escrita. I ara sí que ja passaré a parlar de salut i gènere, però abans de parlar específicament de salut mental, el que faré és un breu resum de les etapes per les que s'ha passat els estudis de dona fins a convertir-se en estudis de gènere. Perquè encara que estudis de gènere i estudis de la dona no és sinònim, sí que moltes vegades es confonen. Perquè és veritat que quan es deia o es diu que es fa una medicina neutra, en realitat es fa una medicina més adreçada a la salut de l'home. Els estudis de dona i salut han passat per diverses etapes. Simplificant una mica, es podria dir que fins fa poc tant la investigació mèdica com la docència com l'assistència sanitària han mirat les dones com si fossin homes, i això ha fet que no veiessin les malalties específiques que podem presentar, impedint així una atenció de qualitat. La salut de les dones s'havia estudiat sol com a salut reproductiva, centrada per tant en estudiar trastorns relacionats amb l'embaràs, el part, el cicle menstrual i la menopausa, i moltes vegades també de forma parcial. Al llarg de la història, el cos de l'home es considerava com la norma o referent del cos humà, i en canvi el cos de la dona n'era sol una variant. No va ser fins a la dècada dels 90 del segle passat que això va començar a canviar. De fet, sempre se cita un estudi concret que va fer que aquest tema es plantegés seriosament i comencessin a haver canvis rellevants. Va ser un article publicat el 1991 per John Ayanian i Arnold Epstein, que a Massachusetts i Maryland van analitzar les històries de 80.000 pacients que havien acudit a l'hospital per dolor toràcic.
i van trobar que hi havia diferències entre com es tractava la malaltia cardiovascular en dones i en homes, de manera que a les dones se'ls feien menys proves diagnòstiques i de tractament. En aquesta mateixa línia, la cardiòloga Bernardine Helly va anomenar síndrome de Yentl el fet que les dones han de presentar els mateixos símptomes que presenten els homes per poder ser ben diagnosticades d'un infart i per tant rebre una atenció adequada, quan en realitat sovint les dones tenen símptomes més atípics quan presenten un infart. Va ser també a partir d'aquesta dècada que es va començar a plantejar que la infrarrepresentació de les dones en els assajos clínics provocava que el resultat sobre eficàcia i efectes de medicaments no estava ben estudiada en les dones. Els arguments que s'havien utilitzat fins llavors per a no incloure dones eren molt diversos i poc rigorosos. Des de la prevenció del risc potencial fetal fins que el cicle menstrual de les dones podia afectar els resultats, però també raons més presumptament socials, com que les dones tenien més dificultats per a poder acudir a les visites de l'estudi per qüestions d'organització familiar. Aquest aspecte, el de la inclusió de dones als assajos clínics, es va regular i actualment la major part d'assajos clínics ja inclouen tant homes com dones en un percentatge similar. Així és com es va entrar en una segona etapa, o realment a la primera etapa d'estudis de dona i salut. Els estudis de dona llavors es van centrar en estudiar els trastorns més freqüents en dones, el que la Carme Valls, que és una metgessa experta en temes de salut i dona, va anomenar morbiditat femenina diferencial, que crec que és una bona manera de referir-se al conjunt de malalties, motius de consulta o factors de risc que mereixen una atenció específica cap a les dones, bé perquè sols ho presenten les dones o bé perquè són més freqüents en les dones. Molts dels factors de risc diferencials tenen molt a veure amb aspectes relacionats amb les desigualtats entre dones i homes. Tot i que aquest ja va ser un gran avenç, darrerament s'ha vist la necessitat d'estudiar no sol de forma específica els trastorns més freqüents en dones, sinó d'estudiar tots els trastorns amb una visió de gènere i avaluar, per tant, la influència del sexe i del gènere en l'etiologia, la presentació, el curs i el tractament de totes les malalties. Però a què ens referim quan parlem de gènere? El gènere és un sistema de relacions socials. És la forma que totes les societats del món determinen les funcions, actituds, valors i relacions que concerneixen l'home i la dona. No és sinònim de sexe, tot i que moltes vegades s'utilitza com si ho fos, perquè mentre que el sexe fa referència als aspectes biològics que es deriven de les diferències sexuals, el gènere és una definició de les dones i dels homes construïda socialment i amb clares repercussions polítiques. El gènere no és una variable més, sinó que és una categoria analítica que permet estudiar i interpretar les diferències i desigualtats entre dones i homes dins dels seus contextos socials, econòmics, culturals i històrics específics. S'expressa a les relacions socials, als rols, a les expectatives i a les atribucions, i és un aspecte, per tant, lligat a un temps i a una cultura. El sistema sexe-gènere articula les diferències entre dones i homes, que en un sistema patriarcal es transformen en desigualtats estructurals. I tot i que puguem referir-nos a cultures diferents, fins al moment actual en totes, en més o menys mesura, hi regeix un sistema patriarcal, de predomini masculí. A més de patriarcal, la nostra i totes les societats actuals són androcèntriques. L'androcentrisme és l'adopció generalitzada d'un punt de vista masculí com a punt de vista neutre i universal. Es pot dir que el sistema patriarcal porta les desigualtats de gènere que desafavoreixen la dona. En la majoria de les societats la dona té un menor estatus social que l'home i això es tradueix en relacions de poder desiguals. La dona es troba en condicions d'inferioritat en la família, la comunitat i la societat en general. Té un menor grau d'accés als recursos i de control sobre aquests i menys pes en la presa de decisions. La societat patriarcal ha posat límits al desenvolupament de les dones, ja que les considera inferiors, amb més malestars o més debilitats que els homes, i això fa que l'abordatge de la salut de les dones estigui esbiaixat. L'androcentrisme el que afavoreix és la invisibilització de la dona i de les dones, en genèric i en particular, perquè allò que no es mira no es veu i allò que no es busca no es troba. El fet que la societat sigui patriarcal i androcèntrica ha provocat i provoca que sovint la salut de les dones no se li hagi donat la importància i l'atenció que necessita i mereix. Per tant, la incorporació d'una perspectiva de gènere en la salut pública implica abordar la influència dels factors socials, culturals i biològics en els resultats sanitaris, per a millorar d'aquesta manera l'eficiència, cobertura i equitat dels programes. Resumint, podem dir que investigar i abordar la salut des d'una
perspectiva de gènere implica reconèixer les diferències i les similituds en l'estat de salut de dones i homes, partint de la base que tan erroni és buscar la igualtat en salut on hi ha diferències com assumir diferències que no existeixen. Cal tenir en compte factors biològics, però també les desigualtats en salut que són construïdes socialment i culturalment i que per tant són qüestionables i sobretot modificables. Un aspecte important a tenir en compte quan parlem de gènere són els estereotips, que són el conjunt d'idees simples però molt arrelades en la consciència col·lectiva i que s'escapen del control de la raó. Els estereotips determinen quins han de ser els comportaments i les actituds, correctes i incorrectes, de dones i homes, construint la seva personalitat de forma unidireccional. Alguns d'aquests estereotips són que les dones són més intuitives, més passives, més submises i més dèbils que els homes. Aquests estereotips no marquen sol una diferència, sinó que en general tenen una connotació més negativa que els seus contraris: raó, activitat, poder, força. Podem dir que són estereotips sexistes que reprodueixen com si fossin una característica sexual que formés part de la natura i no com una construcció social, que és el que són. En general, uns rols de gènere estrictes són perjudicials tant per a dones com per a homes, perquè quan una persona no s'ajusta als estereotips de gènere és valorada negativament. Cal permetre a la persona a desenvolupar-se en una societat més sana, amb llibertat per no seguir els estereotips de gènere. I referint-me al tema d'estereotips de gènere, de vegades s'han utilitzat resultats sobre possibles diferències cerebrals o neuropsicològiques per donar categoria científica als estereotips sexistes de sempre. La neurocientífica britànica Gina Rippon és una de les que més han lluitat contra aquests estereotips. Ni els homes venen de Mar ni les dones de Venus, escriu ella i també dic jo. El llibre de John Gray es presenta com un llibre d'autoajuda per a millorar les relacions de parella entre dones i homes, però ho fa argumentant que els homes i les dones tenen capacitats diferents, perquè els seus cervells són diferents. Altres tòpics sexistes que es basen en resultats d'estudis científics són el que cal separar nenes i nens a l'escola perquè els cervells són diferents, o justificar que hi hagi poques enginyeres, matemàtiques i músiques perquè les seves capacitats cognitives són d'un altre tipus. La Gina Rippon explica que moltes de les diferències cerebrals que es poden trobar en alguns estudis de neuroimatge no són les que expliquen que nenes i nens tinguin interessos diferents, sinó que al contrari són els estímuls diferenciats que reben nenes i nens els que fan canviar el desenvolupament del cervell, perquè el cervell és un òrgan plàstic i canvia en funció dels estímuls que rep. I en això, per exemple, defensa que no s'ha de regalar joguines diferenciades. Pel que fa a aquest tema, la Gina Rippon i el seu equip va realitzar un experiment el 2006 en el qual es va plantejar un test de matemàtiques a 2 grups d'escolars. Abans de la prova, al primer grup se li va dir que les dones acostumaven a fer-ho pitjor que els homes, cosa que Rippon anomena una amenaça d'estereotip, i al segon no se'ls va dir res d'això. Aquest fet no només va afectar els resultats de la prova i les noies del primer ho van fer més malament que les del segon, sinó que fins i tot les imatges d'escàner cerebral obtingudes durant el test van revelar diferents patrons d'activació en funció de l'amenaça d'estereotip. El tema de les diferències de sexe cerebrals és evidentment controvertit, però sí que queda clar que amb els estudis actuals no es pot concloure de cap manera que hi hagi un cervell masculí i un de femení, ni tampoc unes clares diferències en capacitats cognitives entre dones i homes. Després d'aquesta introducció més general, passaré ja a parlar d'alguns aspectes relacionats amb la influència del gènere en els trastorns mentals. I em referiré específicament a la depressió i a l'esquizofrènia. En tots els trastorns mentals el gènere és important, però no puc parlar de tots i per tant parlaré d'aquests 2 trastorns. En primer lloc parlaré de la depressió. Per què la depressió? Doncs perquè és un trastorn molt freqüent que provoca una important discapacitat en les persones que la pateixen. Un recent estudi de l'OMS apunta que la depressió probablement serà l'any 2020 la segona causa de discapacitat als països industrialitzats. A Europa, aquesta malaltia ja apareix en diversos estudis com a primera causa, per davant de malalties com la cardiopatia isquèmica, l'artrosi, l'asma o la diabetis. A més, és un trastorn més freqüent en dones que en homes. Pel que fa a l'esquizofrènia, és un trastorn que, tot i no ser tan freqüent, causa una important discapacitat tant a les persones que la pateixen com també a les seves famílies. A diferència de la depressió, és lleugerament més freqüent en homes que en dones i també sembla tenir més gravetat en homes. Per tant, en els 2 trastorns hi ha una clara influència del gènere. Us donaré ara unes dades epidemiològiques per veure la prevalència dels diferents trastorns diferenciada entre dones i homes. I us donaré dades de Catalunya. Tenim dades d'un estudi europeu
que es va realitzar el 2001-2002 anomenat ESMED. Aquest projecte va estudiar la prevalència dels trastorns mentals i factors associats a diversos països europeus, entre ells Catalunya. Va ser coordinat per Josep Maria Aro des del Parc Sanitari Sant Joan de Déu i jo hi vaig participar. Llavors, el que podeu veure en aquestes dades és que de qualsevol trastorn mental veieu que la freqüència és molt alta, però ja es veu que en dona és del 26,92% i en home del 20,34%. Però si veiem qualsevol trastorn de l'estat d'ànim ja veiem que és el doble de freqüent, el trastorn d'ànim en les dones que en els homes. Qualsevol trastorn d'estat d'ànim vol dir tant depressió com trastorn bipolar. De tota manera, el trastorn bipolar no hi ha tanta diferència entre dones i homes. Si veieu que la depressió major és clarament també el doble de freqüent en dones que en homes. I si mirem trastorns de l'estat d'ànim, també veiem que en dones la probabilitat de patir de trastorn d'ansietat és del 14,35% i en homes del 7,8%. En canvi, l'abús d'alcohol i la dependència de l'alcohol és més freqüent en homes. De fet, tots els trastorns per consum de substàncies són més freqüents en homes. Un altre estudi de dades de Catalunya, més recent, i realitzat aquesta vegada no en població general, sinó en persones que acudien a visitar-se a atenció primària, que és el DASMAP, que també va ser realitzat al Parc Sanitari Sant Joan de Déu, liderat pel Toni Serrano, també veieu clarament, en taronja estan les dones i en blau estan els homes, que qualsevol trastorn mental és més freqüent en dones, i també veiem que la major part dels trastorns, excepte la fòbia social, el trastorn adaptatiu i l'abús de substàncies, és clarament més freqüent en dones. I aquí tenim unes dades també molt interessants sobre consum de medicaments, que aquestes sí que són dades de l'enquesta de salut de Catalunya, són del 2012, i veieu clarament que pel que fa a antidepressius, a tranquil·litzants i sedants i per dormir, que són benzodiazepines, les dones consumeixen molt més fàrmacs, molt més psicofàrmacs que els homes. També veieu que les dones prenen molta més aspirina, antiinflamatoris, o sigui, fàrmacs per al dolor i també vitamines i minerals. Hem de tindre un moment en el tema de les diferències en el consum de psicofàrmacs per reflexionar sobre quines podrien ser les possibles causes que expliquen que les dones consumeixen més psicofàrmacs que els homes. Una de les causes clarament és el que us he explicat, que les dones tenen més freqüència depressió i ansietat. I la depressió es tracta d'antidepressius, l'ansietat es tracta amb benzodiazepines. Una altra possible causa és la de que se sap que les dones consulten més que els homes a medicina general i a psiquiatria, tant per patologia mental com somàtica. I després, sempre que es parla del tema de medicaments, es fa una reflexió sobre la possible sobremedicació. Jo crec que això, d'aquestes dades, no podem concloure que hi hagi una sobremedicació. De fet, jo crec que en alguns casos, per exemple, pel que fa a antidepressius i pel que fa a la depressió, de vegades el risc més gran és que hi ha persones que no estan tractades, no estan ben diagnosticades de depressió i no estan tractades, amb la qual cosa hi ha més risc de cronificació i risc de suïcidi. En aquest cas probablement serien més els homes pel fet que consulten menys els que podrien estar amb més freqüència inframedicats o infratractats. Crec que en canvi pel que fa a les benzodiazepines, o sigui els tranquil·litzants i els sedants i medicació per a insomni, sí que probablement s'està sobremedicant, perquè les benzodiazepines són uns fàrmacs que van molt bé, però que en realitat s'haurien de donar sempre durant poques setmanes o pocs mesos pel risc de dependència. Bé, doncs com hem pogut veure en les altres dues taules, la depressió és 2 vegades més freqüent en les dones que en els homes. I aquests resultats s'han trobat en tots els estudis epidemiològics que es fan en població general, des del pioner ECA, que va ser realitzat als Estats Units, com també als clínics, que s'estudien les persones que consulten a medicina general o a serveis psiquiàtrics. I sempre s'ha trobat en totes les cultures que la depressió és més freqüent en dones que en homes. Aquesta diferència es dona especialment a partir dels 15 anys. En la infantesa, les nenes i els nens tenen una probabilitat més semblant de patir depressió. Una de les complicacions més greus de la depressió són els intents de suïcidi i les morts per suïcidi. Es calcula que el risc de suïcidi en persones amb depressió és entre un 10 i un 15%. Els factors de risc més freqüentment trobats en els diversos estudis per a suïcidi són el fet de ser home, que és un clar factor de risc de suïcidi consumat perquè els homes utilitzen mètodes més letals. Les dones, en canvi, realitzen més intents de suïcidi que l'home. Un altre factor de risc per al suïcidi és l'edat. Els homes grans són els que tenen més risc. El patir una malaltia crònica i amb molta discapacitat o mal pronòstic també augmenta el risc.
Per exemple, la malaltia física està present en el 25% dels suïcidis i en el 80% de suïcidis en persones d'edat avançada. Pel que fa a diferències clíniques de la depressió entre dones i homes, per exemple, algunes diferències són que les dones tenen més símptomes d'ansietat o tenen més comorbiditat en trastorns d'ansietat. També les dones tenen més alteracions de la conducta alimentària, especialment augment de gana i pes. També amb més freqüència s'associa a migranyes i a dolor, i les dones també tenen més influència estacional, amb empitjorament a primavera i tardor. Llavors, alguns factors de risc de depressió en dones són la violència, perquè les dones tenen més risc de patir violència que els homes, i la violència és un factor de risc ben estudiat de patir depressió. Pel que fa a l'abús sexual, tot i que la prevalència de l'abús sexual infantil és difícil d'estudiar, donat que en molts casos les agressions no es denuncien en el moment que es pateixen i sovint no s'expliquen tampoc més endavant, el resultat de la majoria d'estudis oscil·len entre que en nenes el 20 i el 25% de nenes han patit sexual i un 10 o un 15% de nens, que són unes dades d'una elevada freqüència. Un factor de més gravetat és quan l'abús sexual es pateix per part d'un familiar. A més, les dones tenen un alt risc de patir agressions sexuals. Es calcula que un 10% de les dones europees han patit violència sexual. A Catalunya hi van haver, al 2015, 679 denúncies d'agressions sexuals i 766 d'abusos sexuals. I una altra violència a la que estan sotmeses moltes dones és la violència masclista. Investigacions recents han trobat que entre un 20 i un 40% de les dones pateixen violència física o sexual per part de la seva parella. A Catalunya les dades són de 26% de dones catalanes pateixen violència al llarg de la seva vida. Al 2015 hi va haver 6 víctimes mortals i el Departament de Seguretat i Atenció a les Víctimes de Barcelona van atendre l'any 2015 13.000 víctimes. Es troba que, a més, les dones que pateixen violència tenen una alta prevalència de les malalties mentals, especialment el trastorn per estrès posttraumàtic i la depressió, amb més risc d'intents de suïcidi, però també tenen un risc augmentat de diverses patologies somàtiques com malalties musculoesquelètiques i genitourinàries. Però altres factors de risc socials per a la depressió en dona són les limitacions del rol de gènere, que les dones tenim assignats en la societat actual i que fan, per exemple, que les tasques relacionades amb la llar, com són les domèstiques i les de tenir cura de les persones dependents, es consideren femenines en totes les cultures. I això ens situa en desavantatges que empitjoren l'estat de salut, perquè comporten una sèrie de requeriments, sovint contradictoris, que poden augmentar l'estrès, i perquè, a més, les limitacions del rol de gènere s'associen a menor capacitat d'elecció i, a més, la sobrecàrrega derivada de la dificultat de conciliar rols, com per exemple la maternitat, cura de persones dependents i treball remunerat, augmenten el risc de patir depressió i ansietat. Una de les etapes de la vida que les dones tenen més risc de patir depressió és el postpart. El 15 a 20% de les parteres estan en risc de patir depressió. Hi ha estudis que troben que el risc de patir depressió en les dones en el postpart és el doble que en qualsevol altre període de la vida. A més, haver patit una depressió postpart predisposa a patir-ne en parts posteriors. La depressió postpart és quan s'inicia entre les primeres 4 setmanes després del part. La depressió postpart és diferent del blues del postpart. El blues del postpart és un trastorn més lleu, caracteritzat més per canvis d'humor que per depressió franca, i les dones que el pateixen presenten irritabilitat, fatiga i insomni. És molt freqüent, en les primípares arriba fins a un 40% de prevalença. Comença entre el segon i el tercer dia del puerperi, però no supera els 15 dies. I la majoria d'estudis relacionen els canvis hormonals que hi ha durant el postpart amb l'aparició del blues. Però també s'ha trobat que està relacionat, per exemple, amb una bona o mala relació de parella i amb la percepció de la criança com a restrictiva de llibertat. He dit que el blues del postpart és diferent de la depressió postpart. Pel que fa als factors de risc de patir ja depressió postpart, hi ha d'una banda factors de risc més socials, com per exemple són els esdeveniments vitals estressants que es pateixen abans i després del part, les pèrdues de possessions materials, de lloc de treball, d'amistats, també el temperament difícil del nounat i l'estrès que suposa la seva cura, evidentment. També influeixen les relacions interpersonals, la falta de suport social, evidentment, és un factor de risc, la família també influeix, la relació de parella sigui bona o dolenta, i després també hi ha uns factors de risc sociodemogràfics, com per exemple les dones més joves, les que tenen un nivell d'estudis més baix, les que tenen un nivell socioeconòmic més baix o la falta de treball també són factors de risc.
antecedents de trastorns psiquiàtrics personals, de trastorns afectius, o bé haver patit durant l'embaràs ansietat i depressió, també són factors de risc de depressió postpart. També un factor de risc de depressió postpart és una història de trastorn disfòric premenstrual. El trastorn disfòric premenstrual és un trastorn que pateixen entre un 6 i un 10% de les dones i consisteix en la presència de símptomes de depressió i ansietat coincidint amb els dies previs a la menstruació. És diferent de la síndrome premenstrual, que és més lleu i comporta tant símptomes físics com irritabilitat i té una freqüència molt més elevada. Llavors, s'ha estudiat que hi ha dones que presenten una predisposició a patir símptomes depressius coincidint amb els canvis bruscos en els nivells hormonals i per tant tenen més freqüència de síndrome disfòrica premenstrual, de depressió postpart i també de depressió associada a la perimenopausa. Per abordar el tractament de la depressió postpart és molt important una ràpida detecció i la instauració d'un tractament. Normalment ha de ser tant farmacològic com psicològic. I la instauració d'un tractament farmacològic obliga sovint que les dones hagin de deixar d'alletar, si ho estaven fent. De fet, en els casos d'una depressió greu, el fet d'alletar pot suposar un estrès afegit, donat que en aquests casos el dormir bé i sense interrupcions és molt important per millorar la depressió. Un altre moment de la vida de la dona que pot ser d'especial risc per patir depressió és el de la perimenopausa, que són els mesos o anys previs a la menopausa i que les dones tenen alteracions menstruals degut a la disminució de les hormones sexuals. Aquest és un tema controvertit i no tots els estudis troben un augment de la prevalència de depressió en la perimenopausa. Però si hi ha depressió en la menopausa, els factors de risc més descrits en aquestes dones són, d'una banda, els antecedents de depressió, que sempre és un factor de risc, com ja he dit, els antecedents de trastorn disfòric premenstrual, també la presència de fogots, que són molt molestos, i també l'alteració del son, que sovint s'associa a la presència de fogots. Però a més també hi ha factors de risc més socials que són estressors específics i conflictes de les dones en la transició a la menopausa i que moltes vegades estan més relacionades amb l'edat que en la menopausa, com són per exemple pèrdues. Per exemple, a causa de l'edat, doncs els fills i les filles ja estan en el moment de marxar de casa, ja pot haver el moment en què es pot morir el pare o la mare, pot haver la pèrdua de la parella, també pot haver que s'hagi de tenir cura de la gent gran, i també altres aspectes relacionats amb el rol social, perquè la dona se considera com un objecte moltes vegades que ella ha de cuidar per a ser sexualment atractiva per als homes o en alguns països malauradament amagar per no ser una tentació. En tot cas, el cos de la dona no li pertany del tot. En la nostra cultura es valora especialment la joventut i l'estaprime, canvis clars en la menopausa. Perquè m'agrada molt citar una frase de la Susan Sontag que deia que en la nostra cultura, mentre que els homes maduren, les dones envelleixen. Bé, a més un altre tema és que una diferència de salut clara és que les dones tenen una esperança de vida més llarga. És el que se'n diu la paradoxa entre mort i vida. Les dones viuen més temps però també amb més malalties, no? I el patir malalties cròniques també augmenta el risc de depressió. Aquests eren uns aspectes que volia tractar de la depressió i ara ja passaré a parlar de com el gènere influeix en els trastorns psicòtics i més específicament en l'esquizofrènia. L'esquizofrènia té una prevalència de l'1% i, com ja us he comentat, aquest trastorn és lleugerament més freqüent en homes. La ràtio seria d'una dona per cada 1,40 homes. Entre els factors de risc de presentar un trastorn esquizofrènic són en primer lloc la història familiar, o sigui, que familiars que pateixin el trastorn. Però també hi ha altres factors de risc ambientals, com per exemple viure en una ciutat. Viure en una ciutat és de més risc que viure en un poble. També ser immigrant augmenta el risc d'esquizofrènia, tenir complicacions, haver patit complicacions en el part també, i evidentment ser home també és un factor de risc, i el consum de cànnabis. El consum de cànnabis també a més és més freqüent en homes que en dones. Sabem que el consum de cànnabis en joves és elevat, és més freqüent en homes que en dones i augmenta el risc de patir psicosi, especialment en persones vulnerables. Per tant, jo crec que és molt important fer prevenció en joves del consum de cànnabis i sobretot en familiars de pacients amb psicosi que tenen un risc més elevat. De fet, la majoria d'estudis troben que més d'un 60% de pacients amb un primer episodi de psicosi consumeixen cànnabis. Per tant, a l'hora de l'abordatge d'aquestes pacients és molt important tenir en compte aquest tema. També és molt important tenir en compte que les persones que consumeixen un tòxic tenen més probabilitat de ser policonsumidores.
Altres diferències entre homes i dones pel que fa a la presentació del trastorn esquizofrènic són una edat d'inici més precoç en els homes que en les dones. En els homes, l'edat d'inici sol estar entre el 15 i 25 anys i en les dones entre 25 i 35. A més, les dones tenen un augment del risc d'iniciar un trastorn esquizofrènic a partir dels 40 a 45 anys, probablement relacionat amb l'època de la menopausa. També hi ha estudis que han trobat que les dones tenen una millor evolució de la malaltia, perquè les dones, en general, ingressen menys i estan menys dies ingressades. A més, també hi ha més dones que homes que pateixen esquizofrènia i que estan casades i que han tingut criatures. Jo he realitzat diversos estudis de recerca al Parc Sanitari Sant Joan de Déu, on treballo, i he trobat resultats semblants als que us comento. També hi ha estudis que han trobat que pel que fa als antecedents familiars són més freqüents en dones que en homes. Llavors, pel que fa al tema de resposta al tractament, el que s'ha vist és que les dones acostumen a respondre millor als tractaments amb antipsicòtics i que normalment necessiten dosis més baixes, sobretot les dones joves. En canvi, però, les dones pateixen més efectes secundaris, potser perquè se'ls administra, de fet, dosis més elevades de les que necessiten. I pel que fa als efectes secundaris de la medicació, cal tenir present l'alt risc de síndrome metabòlica en pacients amb esquizofrènia, que és un factor de risc per a les malalties cardiovasculars. Es caracteritza per glucosa elevada, colesterol elevat i augment de pes. Un altre factor de risc de les malalties cardiovasculars és el consum de tabac. I el que sabem també és que la prevalència del consum de tabac és 2 o 3 vegades més superior a població amb esquizofrènia que a població general. I també el consum de tabac és més freqüent en homes que en dones. Per tant, tot això ho hem de tenir en compte a l'hora d'abordar pacients, però també cal tenir en compte que les dones, i això ho he dit al principi, els símptomes de la malaltia cardiovascular poden ser més atípics que en els homes. Un altre efecte secundari freqüent de la medicació antipsicòtica és la relacionada amb alteracions menstruals en les dones i en una disminució de la fertilitat i problemes sexuals tant en homes com en dones. El tema dels efectes secundaris és molt rellevant perquè és una causa freqüent de mal compliment de la medicació i, per tant, si no es compleix bé la medicació, es poden afavorir les recaigudes. El fet de ser dona o home també sembla que influeix en el compliment i les dones, la major part d'estudis troben que acostumen a complir millor el tractament i el seguiment psiquiàtric. Però el compliment psiquiàtric pot estar influenciat pels efectes secundaris, però també per la consciència de trastorn, pel tenir o no consciència de trastorn, perquè hi ha pacients amb esquizofrènia que especialment en algunes etapes de la malaltia no tenen consciència d'estar malaltes i per tant són reticents a fer seguiment psiquiàtric. Tot i que estudis sobre possibles diferències entre homes i dones en l'aspecte de consciència de trastorn, els resultats en aquest cas són controvertits. Quan s'estudien possibles causes de les diferències entre dones i homes en la prevalència i evolució de la malaltia, s'han postulat diverses hipòtesis. Una té relació amb aspectes més socials, com per exemple que les famílies i la societat encara toleren millor la malaltia psicòtica en les dones perquè encara s'accepta millor que una dona no treballi en un treball remunerat. Una altra possible causa de la millor adaptació social de les dones és que en iniciar la malaltia més tard han pogut assolir ja una maduresa social més important. Però també hi ha causes biològiques que poden explicar que hi hagi menys dones que pateixen esquizofrènia. I entre unes són, per exemple, les diferències cerebrals, que, tot i que hem dit que les diferències cerebrals no són gaire clares, sí que n'hi ha una que sembla molt clara, i és que el cervell femení es desenvolupa més ràpidament que el masculí. I, per tant, hi ha lesions que es produeixen en el desenvolupament fetal que poden afectar més el cervell dels nens que el de les nenes. I una altra dada d'interès és que els estrògens són neuroprotectors. I si em permeteu ara em referiré a la influència protectora que semblen tenir els estrògens en l'esquizofrènia, perquè és un tema al que em dedico des de fa anys. La teoria estrogènica de l'esquizofrènia parla d'un efecte protector dels estrògens en les dones que presenten una vulnerabilitat a patir aquesta malaltia. I això ha fet que ja fa anys que s'estudia la possible utilitat de donar tractament estrogènic en pacients que no responen als antipsicòtics i també donar tractament estrogènic en dones per a millorar la fluctuació simptomatològica que algunes dones pateixen al llarg del cicle menstrual i que empitjoren quan els estrògens són més baixos. També es pot utilitzar els estrògens en les dones amb esquizofrènia per preservar, millorar o restaurar la fertilitat alterada,
també evidentment com a anticoncepció o com a prevenció de l'osteoporosi en la postmenopausa. De tota manera, sempre que es doni tractament hormonal s'ha de tenir en compte que el tractament hormonal no s'ha de donar més de 5 anys després de la menopausa, que no s'ha de començar a donar a partir dels 10 anys des de l'inici de la menopausa, i els beneficis de donar tractament hormonal són que milloren els fogots, que milloren l'atròfia urogenital i que prevenen l'osteoporosi. Però també sabem que tenen riscos, per exemple els episodis trombovenosos, i que augmenten el risc de càncer de mama i úter, sobretot si es donen més de 5 anys. Les i les professionals que tractem persones amb patologia mental i específicament trastorns psicòtics sabem que aquests trastorns tenen uns tractaments farmacològics que són útils en tractar els símptomes que anomenem positius, que són les idees delirants, les al·lucinacions o veus, però que per a tractar altres aspectes que també es veuran afectats en aquest trastorn, com són una dificultat en les relacions socials, una falta de motivació, i que són les que més dificulten que les persones que ho pateixin tinguin una òptima qualitat de vida, és necessari un abordatge més global i cal tractament farmacològics, però també psicològics i de reinserció social i laboral. I aquests aspectes també estan influenciats pel gènere. Per exemple, sembla que la resposta als tractaments familiars és millor en dones. Això no vol dir que no s'hagi de fer tractaments familiars en homes, sinó que potser s'haurien d'adaptar. I que també en els tractaments rehabilitadors cal tenir en compte les necessitats específiques de dones i homes. I ara parlaré de la maternitat en les pacients que pateixen esquizofrènia. Sobretot amb els nous antipsicòtics, cada vegada hi ha més dones que pateixen un trastorn psicòtic però que prenen antipsicòtics i que es troben estabilitzades i que a més poden quedar-se embarassades i se'n queden. Llavors, les pacients amb esquizofrènia evidentment poden quedar-se embarassades, el que passa és que necessitaran més suport social i familiar i professional, com d'altra banda altres pacients amb patologies cròniques tant mentals com físiques. Però en aquest cas és molt important establir una relació terapèutica estreta, perquè així l'embaràs pugui ser sempre planejat i així hi hagi menys risc de recaigudes, perquè durant l'embaràs pot haver-hi amb més freqüència recaigudes, sobretot durant els 3 primers mesos. Cal dir a més que hi ha psicofàrmacs que es poden seguir prenent durant l'embaràs. Llavors, evidentment, s'ha de seguir bé les cures antenatals, s'ha de fer un bon seguiment perquè hi ha més freqüència de complicacions durant l'embaràs i el part i més risc d'infants de baix pes. I llavors, evidentment, cal tenir en compte que les mares amb esquizofrènia i els fills i les filles tenen necessitats específiques. I en aquest sentit, volia comentar una experiència grupal, que són els grups multifamiliars mensuals, que s'està portant a terme el Parc Sanitari Sant Joan de Déu, seguint l'experiència de la Fundació Kids Time, que és una fundació anglesa creada amb la intenció de millorar la vida de fills i filles de pacients amb malaltia mental. Llavors, aquesta fundació i aquests grups el que volen és crear un entorn de suport als i les joves que poden tenir una afectació per la malaltia mental dels pares i les mares. I llavors això els ajuda a ser com presos i rebre explicacions de la condició dels seus pares i les mares, les seves causes i el tractament, per així gestionar millor el seu paper a la llar, a l'escola, d'una manera que redueixi el risc de desenvolupar problemes de salut mental a l'edat adulta i millorar els seus resultats en la vida. Per tant, jo crec que aquesta és una experiència que a més està resultant molt positiva a Sant Joan de Déu. I ja per acabar ho faré amb algunes de les recomanacions que vaig llegir en una conferència que vaig fer el dia 10, el dia de la salut mental, al Parlament de Catalunya, en el cicle La igualtat efectiva de dones i homes, un repte de país, organitzat per la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell. El tema de la conferència era Dona i salut mental, impacte de les desigualtats socials. I eren unes recomanacions basades en la Declaració Internacional en Dona i Salut Mental que va ser aprovada ja fa uns anys pel World Psychiatric Association en col·laboració amb la International Association for Women's Mental Health. Aquesta és una associació creada el 2001 amb l'objectiu de millorar la salut mental de les dones a tot el món. Jo en formo part des de fa anys i he participat en diversos dels seus congressos. A Catalunya també vam crear el 2004 el grup de treball i recerca en dona i salut mental, que és un grup de treball de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental, i agrupa persones que treballem en el camp de la salut mental i que tenim interès d'afavorir un millor coneixement en el camp d'estudi de dona i salut mental. Aquesta declaració comença recollint una missió, que és la que veieu aquí, que és la d'augmentar el coneixement sobre la salut mental de les dones i desenvolupar i ampliar la recerca en prevenció i tractament de malalties i trastorns que són específics, més prevalents, més greus o tenen diferents factors de risc o pronòstic per a les dones. I llavors, doncs, passaré ja a les recomanacions. La primera recomanació
és la de la necessitat que tant ells com les professionals de la salut mental, com també les organitzacions proveïdores, integrin la salut mental de la dona com una prioritat. La segona recomanació es refereix que cal donar suport o crear programes de promoció de la salut que tinguin en compte el context vital de les nenes i les dones perquè totes tinguin un accés igualitari a l'educació, al treball, perquè s'elimini la violència i la discriminació i es redueixi la pobresa. Un altre parla de donar suport que les dones puguin triar en llibertat tot allò relatiu a la sexualitat, relacions de parella i maternitat. En això també és molt important un bon abordatge de les patologies relacionades amb l'embaràs i el postpart, tant amb programes específics de tractament com amb una formació de totes les persones que atenen pacients dones. A més, també cal donar suport que la informació que es doni a les joves i les dones sobre la seva salut sigui clara i entenedora i que respectin les eleccions en la presa de decisions sobre el tractament sempre que sigui possible. Aquesta recomanació posa l'èmfasi en la necessitat d'empoderar les pacients, que crec que és molt rellevant en el nostre camp. Cal donar suport també a campanyes que augmentin el reconeixement i reducció de l'estigma de la salut mental en dones. Un altre aspecte que trobo molt interessant de la declaració és el que parla que cal fer estudis sobre la resiliència, tant dels factors que la milloren com els que la disminueixen. I ho trobo molt pertinent perquè això amplia l'abordatge de la salut mental en tenir en compte no sols els aspectes de risc, sinó els protectors. El terme resiliència s'utilitza per a caracteritzar aquelles persones que, malgrat haver nascut i o viscut en condicions d'alt risc, per exemple, perquè han patit violència, es desenvolupen psicològicament sanes i socialment recuperades. S'estan fent estudis que indiquen que per afavorir-la és important, entre altres, fomentar l'autonomia individual, l'empatia, la motivació a l'èxit autogestionat i treballar també l'autoestima de les dones afectades. Una altra de les recomanacions és la d'assegurar que les dones tinguin accés a uns serveis de salut mental que tinguin en compte el gènere. Per aconseguir-ho, totes i tots els professionals que atenen persones amb patologia mental haurien de tenir una formació en tots els temes que tenen rellevància i alguns dels que ja he parlat en la meva presentació. I per obtenir més coneixements sobre aspectes relacionats amb les diferents patologies mentals, cal també fer una recerca adequada, on sempre s'incloguin homes i dones en la recerca, a menys que hi hagi una clara raó relacionada amb l'estudi concret per no fer-ho. I també cal que es donin els resultats de dones i homes per separat i cal també estudiar les diferències entre grups de dones i homes. A més, és molt important publicar els resultats negatius si no es troben les diferències que es buscaven, per evitar, d'aquesta manera, que es publiquin sempre sols les dades que troben diferències i sobredimensionar-les, com he explicat que passa en estudis de diferències en cognició, per exemple. I sobretot cal evitar els apriorismes, com que les dones i els homes són diferents en algun aspecte en concret, o quan es troben diferències no tenir en compte tant els aspectes biològics com els psicològics com els socials. I sempre s'han d'estudiar també les diferències culturals. També cal considerar que per millorar la recerca no hi ha d'haver un biaix en el nombre de dones i homes que la realitzen, perquè la perspectiva de les dones no és més objectiva que la dels homes, però sí que contribueix que hi hagi una més gran objectivitat en incorporar les dues mirades. I per incorporar les dues mirades i evitar la invisibilització de les dones és molt important la utilització d'un llenguatge inclusiu i no androcèntric. Hi ha moltes solucions per a parlar i escriure de manera que les dones no desapareguem del discurs i fer a la vegada un text entenedor i correcte. En aquest sentit, vull reivindicar la utilització del terme metgessa per a referir-se a les dones que exercim la medicina i deixar el de metge per als homes, cosa que no es fa en molts mitjans de comunicació. I ja per acabar, la declaració també referia a la necessitat que en els serveis de salut mental hi hagi igualtat de gènere en la pràctica i promoció de les professionals, incloent la igualtat d'oportunitats per a una promoció professional que sabem que encara pateix del sostre de vidre. I acabo ja. Com heu vist en les diapositives, he anat incloent reproduccions d'obres de pintores, la Remedios Varo, l'Artemisia Gentileschi, la Georgia O'Keeffe, la Leonora Carrington i la Tarsila do Amaral, que espero que us hagin agradat. I després de la pintura, doncs, volia acabar amb una poesia, dedicada a la dona de Lot, que és un personatge literari que considera un paradigma de la invisibilització de la dona. Aquesta dona, que apareix en unes poques línies de la Bíblia, representa el grau més alt d'invisibilització, ja que no té ni nom. Aquesta dona, que va decidir no seguir el seu home després que aquest oferís les seves filles perquè fossin violades i va preferir ser convertida en estàtua de sal, ha fascinat a moltes poetes que li han dedicat poemes esplèndids per a visibilitzar-la, com l'Anna Matova, la Wisława Szymborska i la Maria Mercè Marçal, amb la poesia de les quals voldria acabar aquesta conferència, si m'ho permeteu.
Endins, clavada a terra, cega com la llavor, creix una veu i es fa arrel en l'entranya de la dona. No és massa tard encara pots mirar. Mira enrere, cap veu no coneix el teu nom i el teu cos allà resta, ebri de pluja i sol. Són més arreu on vagis a llei d'estrangeria, ombra seràs des d'ara desposseïda arreu, perquè només t'espatri allò que ja has viscut. Un esguard ja clevats per un dolor mortal, els seus ulls ja no poden de sobte mirar més. La rígida camisa de força de la sal bloqueja la follia. La pantalla és en blanc. A l'alba reverbera la història sense història. El gest es perpetua gegantí resplendent. I en la duresa mineral impresa figura la pregunta sense veu. Quin era el nom de la dona de Lot, la qui donà la vida només per un esguard? Moltes gràcies.